Hola, soc Laureano Jiménez i avui parlarem de destil·lació. Repte experimenta. Els components químics tenen una particularitat i és que sempre bullen a la mateixa temperatura. I és igual les condicions, sempre bullen a la mateixa temperatura. Per tant, el que farem serà fer servir aquesta bruveta que tenen tots els components químics per separar-los. Primer sortiran aquells que bullen primer i després sortiran els que tenen una temperatura d'ebullició més elevada. Per això farem servir uns equips que se'n diuen columnes de destil·lació. Aquí tenim les parts d'una columna de destil·lació en petit. Aquí tenim el que serà la caldera, és on escalfarem i farem que bulli el líquid. Tenim un colze on ficarem el termòmetre per mesurar la temperatura a la qual està bullint la mescla. I aquí tenim el condensador per recollir el vapor després d'escalfar. El vapor circula, hi ha aigua freda per dintre, que el que fa és condensar aquest vapor perquè surti el nostre producte per aquí. Ara que tenim muntat l'equip, el que farem serà ficar una mica de vi negre dintre de la caldera. Una vegada el vi negre està dintre, el que fem és comencem a escalfar fins que la mescla comenci a bullir. Això trigarà una estona. La destil·lació ja està en marxa. El líquid està bullint i, de forma majoritària, el vapor és més ric en el component més volàtil, que en aquest cas és l'alcohol. Aquí tenim el termòmetre, en el qual podem mesurar la temperatura exacta a la qual està la nostra separació. Aquí tenim el condensador, que passa el vapor a líquid, de forma que aquí obtenim el nostre producte principal, que és l'alcohol, que tal com es veu és totalment transparent, molt diferent a com era el nostre producte original. Aquesta tecnologia, la destil·lació, es coneix des dels temps dels romans i dels egipcis. Ells la feien servir per separar a partir del vi i obtenir begudes alcohòliques. 2000 anys després, continuem fent servir la mateixa tecnologia a la indústria química i petroquímica. El alcohol